recordes el teu primer dia en l'institut? Sí, sí que el recorde, naturalment. Allò va ser una festa. Estàvem esperant el dia ix per la porta aquella, la xicoteta que n'hi ha a l'entrada, ens van cridar uno a uno. Imagineu-vos la situació, jo era un xiquet de 12 anys. Jo era del pla de 1953 i en aquella època eren 4 anys de batxiller elemental, 2 de batxiller superior i un any de cou. Que no tenien taules. Ens varen donar unes taules, unes caïres, que eren les del cine Faus, un cine del cine Catarroja o del cine Serrano, i de moment ens varen donar ixes. Estiguérem un mes sense pupitres. Recordo que al cap d'un mes ens van arribar els pupitres i és com si haguera vingut la Mare de Déu. Quan jo anava a l'institut, els camins era tot un camí de fang, hasta plegar així, tot rodejat de camps, no hi havia finques ni hi havia res. I després sí, ja sé que me'n recordo que estaven les pistes, al final, quan jo venia així, ja les pistes de bàsquet estaven, el gimnàs estava a la biblioteca, sí. I allí era tota la base de saltar el poto, el printon i tal. Havia calenta no teníem per dutxar-se, fer esport. I bueno, el que està a les sales barrancons eren unes dutxes que n'hi havia com una caseta xicoteta, que ja no està. I era una línia que tu passaves aixina, t'anava caient de l'aigua gelada, i per almenys te lleves la suor, te secaves la presa i ja... Va ser l'únic curs mixte que n'hi hagué. En quint ja va ser mixte, però en sext ja ens separaren homes i dones. Jo començo a anar en xics i xiques en tercer de batxiller. L'alumnat venia de Catarroja, d'Albal, fins i tot de Silla. Va ser l'última promoció que ja passà a la nova estructura, que era la de l'EHB. Pots plorar, tinc una germana i... No n'hi havia instituts. Jo anava a una escola privada i en aquesta escola privada a la que jo anava m'examinava lliure en València. Examinar-se lliure és que t'examinen de tot el llibre, d'un a tacar, com tots. O sigui, te feien l'examen de tota l'assignatura. Era una època molt ramplona. També t'he de dir que eren les últimes coletades del franquisme. I també te puc dir que al final la naturalesa busca la seva eixida, que aquí li poses pedres, les plantes creixen i la gent se relacionava xics i xiques, no igual que ara, suposa, però al final. I aprofitava els exercicis espirituals per no anar a classe, o sigui, el que volíem era no anar a classe, igual que n'hi havia formació de l'espíritu nacional. I què se donava? Se donava adoctrinament del règim, el que volia, però el règim no tenia res a fer ja. La primera experiència que es feu d'informàtica seguia en primer de batxiller superior ja, és a dir, quan ja duien 5 anys així, vingué a la Casa Olivetti, a l'institut, a promocionar la informàtica i fer una barreja d'alumnes. Jo seguia un dels alumnes que agarraren per a fer l'experiència i fèrem programes en aquella època. El basic era el Novamàs, l'últim berril. M'impactava molt i jo volia ser informàtic. El que passa que en aquella època estudiava informàtica sols en Sant Sebastià i què passa? Que ens afuselaren a uns etarres, hi havia un folló increïble i els meus pares no m'aconsellaren anar allí, estudiar allí, i entonces me conformé en la carrera d'econòmiques. Que cap ocell trenqui l'harmonia del seu cant, que tinguis sort i que trobis el que t'ha mancat. El de filosofia, un Huélamo, que anava a llatí també, i anava moltes coses, i aquell me donava la confiança que jo no tenia. O sigui, que ell me digué, tu
tu aprofites per pensar. Probablement en ciències sigués un desastre, però tu aprofites per pensar. És molt xulo, són uns records entranyables, molt xulos, molt xulos, molt xulos. És una generació, una promoció, vaja, no sé, de la que jo em trobo prou orgullós. I sobretot el més important és que tota la gent que jo conec d'aixes promocions han sigut bona gent. No quedem habitualment, ens vegem i tenim una relació especial. Doncs, n'hi ha gent d'esquerres, n'hi ha gent de dretes, però per damunt d'això està la relació de la gent. I així pren